celebrar la Catalunya Baseball and Softball Week és molt important per nosaltres. Penseu que hem celebrat aquí, hem acollit a 13 països diferents, a 3 continents diferents, hem jugat 163 partits, 58 equips diferents, per tant, això per nosaltres és un orgull, no? És un orgull portar doncs, a tota aquesta gent aquí a Catalunya, a les nostres 9 instal·lacions que han jugat aquest torneig, doncs per això és tan important doncs, portar-ho aquí any rere any. Aquesta és la 11a edició i esperem seguir doncs, molt temps. Bé, un dels nostres objectius, el més clar, és formar els nostres jugadors i jugadores. Fem aquest torneig, la Catalunya Baseball and Softball Week, perquè les nostres seleccions gaudeixin i puguin jugar contra altres seleccions, altres equips d'arreu d'Europa i del món, no? Com tenim aquest any gent de Mèxic, tenim de Canadà, és el que volem, no? Que vinguin aquí per formar els nostres jugadors i jugadores. Ho hem aconseguit, volem seguir endavant perquè els nostres jugadors segueixin doncs, desenvolupant-se en el seu joc. Estem molt contents, el que vull també, l'altre objectiu és que les nostres seleccions, junt amb els altres equips, gaudeixin de les nostres instal·lacions que tenim aquí a Catalunya, que són una de les millors d'Europa. Inclús aquest any tenim com a novetat seu a Manresa, que ha fet un treball extraordinari. Estem molt contents amb el treball dels Dracs de Manresa i dels Catalunya Central. Així doncs, aquesta és la nostra intenció amb el que és el béisbol i el softball aquí a Catalunya.